Continuem amb l'informatiu. Avui hem portat a Ricard Capellino. Hola, Ricard. Bon dia. Ricard és el nou director de la Mostra Sonora, que comença el divendres, comença demà. Què tal? Estàs nerviós ja? Perquè és la teva primera Mostra Sonora. Sí, bueno, un poc nerviós, sí. Perquè tot és que ve i com esperem, clar. Conta'ns un poc com t'ha sorgit això de ser el nou director, no? Perquè abans em portava a Polo durant 13 o 14 anys. Sí. No? Esta és la 14a edició. La 14a, sí. Bé, hasta, com bé dius, hasta l'any passat va ser Boro García, que el conegueu ja tots, el que portava tota la gestió i tota la producció i tota la coordinació de la Mostra Sonora. Aquest any, per una bona gestió i perquè ho mereix i perquè ho ha fet molt bé, pues, ha passat al Festival Internacional de Música Ensems a València. Este any han fet el 40 aniversari, o sigui que és una cosa important. Sí, sí. Bé, aleshores ell em proposà agafar el testimoni. En principi jo era estava un poc dubtós perquè és molta feina i moltes tasques, però bé, al final ho vaig acceptar, l'Ajuntament també m'ha recolzat, així que endavant, ja veurem què passa. Molt bé, primer que res, doncs, m'agradaria que es parlés de la programació d'enguany, no? Que és el que la gent vol saber, quins concerts vindran, sí. No? Que és el que escoltarem. Bé, bàsicament, sempre la mostra ha girat entorn a dos compositors convidats, o a un compositor convidat. En aquest any hem considerat convidar a Horacio Bayone, és un compositor argentí que està afincat a París ja fa molts anys, i a José Manuel López López, que ha sigut Premi Nacional de Música, que també viu a París. I aleshores tots els concerts previstos, més o menys, giren entorn a ells. Val? L'estructura, bàsicament, de concerts, hi haurà concerts escolars, conforme hem fet sempre, la vessant pedagògica és molt important, hi haurà convidats de Portugal, d'Alemanya, del País Basc, de Barcelona, de Madrid, de València, i els concerts s'han estructurat de diferent manera als altres anys. És una cosa que a mi sempre m'agradava quan anava com a públic, el veure un poc més dilatat en l'espai, no tan superposats. Abans estava tot concentrat en dos dies, no? Bueno, en quatre dies. Quatre o cinc dies. Tot seguit, sí. Que ara seran sis dies. No, ara és de cada setmana a cada setmana, per tant, comptem una setmana llarga o dues setmanes, com vulgueu. Però hi ha dies sense res. No? Hi ha dies que la mostra surt del poble i va als conservatoris superiors, que seran els dies d'entre setmana, que els convidats aniran al Conservatori d'Alacant, de Castelló i València, a fer xerrades sobre la seva música, sobre inquietuds, i també és una forma d'exportar el que se fa a Sueca als centres d'educació. A un públic potencial. Efectivament, a un públic potencial i educatiu, i que estan clavats, diguem, en tota la vessant musical, etcètera. Vale? Però són els mateixos músics que entre setmana estaran per allà i després el cap de setmana vindran a Sueca a tocar. Clar, clar, no, els que van són els compositors, val? A fer xerrades a estudiants, no? Bàsicament. I els convidats són artistes que venen d'altres parts i demés. Sí. Aleshores, és una forma de que els estudiants, els que estan involucrats d'una forma directa en l'educació musical i especialitzada, puguen apropar-se com a públic extern del poble, que també és una cosa molt important. I quin és, hi ha algun concert Estrela, un guany, algun que digues, este no s'ha de perdre, o no pots decantar-te per algú? Estreles són tots. Si parles en qualsevol grup. La veritat és que tots els grups que venen, degut a les condicions, no, tant limitacions econòmiques com de temps i demés, hem d'intentar fer el més potent possible. No? Hem intentat fer-lo bastant eclèctic per a tots els públics, hem intentat fer una vessant un poc més clàssica dintre del contemporani, un poc més... Com és això d'una vessant més clàssica dintre del contemporani? Perquè... A veure, el concepte clàssic dintre de la música actual, diguem, és tota aquella feta al segle XX, dels clàssics, per exemple, quan parlem de Shostakovich, de... Tot això són clàssics. Però que fa música contemporània, el que considerem... Al seu moment, sí, ha derivat en el que avui considerem música contemporània, o de vanguarda, o com vulguis dir-ho. Aleshores, tots els concerts, per exemple, l'estructura que s'ha fet, que això és important, que no se m'oblide, els concerts de vesprada seran a les 8 de la vesprada. Tots els dies, el divendres... Divendres, dissabte i diumenge. Dos cada setmana. En dos cada setmana. I el que ve. Sí. I després hi haurà els dissabtes una xerrada o un concert a les 6 i el diumenge una matinal a les 12:30. De forma que està tot dilatat. La programació la poden consultar a la web. És mostrasonora.com? Mostrasonora sueca.com. I allà està tot, inclús el llibret perquè puguen descarregar-se-ho i consultar. I aleshores s'ha fet un únic concert, diguem, en un espai de temps important, perquè el que volem aquest any és que el públic s'apropi, hi haurà una xerrada prèvia de
10-15 minuts que els intèrprets compositors explicaran i se concert. Abans de cada... Abans de cada activitat s'explicarà. I això per què és necessari? Perquè tu has cregut que era necessari que la música contemporània s'expliqui un poc abans del que s'ha d'escoltar. Sí, degut a la deformació professional, que també ve un poc... De la part docent. Sí, no? De la part docent meua, és important que arribi un poc al públic. Hi ha moltes persones que els arriba directament per els sentits, però hi ha altra manera d'arribar, que és a través de la raó. De la raó. Aleshores, considerem que és important. I també com a... Que no vinguin només, no? Vinguin, se senten, escolten la música i se'n van, sinó que reflexionen sobre ella. I que interactuen també, perquè s'ha plantejat aquesta explicació prèvia, es farà aquesta explicació que ells consideren, cada un considera fer sobre el projecte o sobre el concert que van a fer, i després se farà el concert i convidem al poble o a la gent que vinga, al públic, a que després del concert s'apropi als músics, als compositors, i es plantegi qualsevol tipus de cosa, no només que els agrada molt o que ha estat molt bé, sinó que també, pues mira, no acaba de comprendre això que tu has explicat, o m'ha paregut... No sé, cada un, inclús suggeriments de cara a un possible futur, no? Considerem que això forma part. O sigui, per a mi els concerts són, a banda d'una proposta cultural, educativa, des del punt de vista que cadascú vulgui, per a mi són importants com a fet social. Per a mi és molt important. Realment, aquesta interacció és el que fa que el públic dia a dia vagi creixent. I això és molt important. Com és la feina del director de la Mostra Sonora? És un equip o estàs pràcticament... A veure, aquest any tinc un equip que en tira molts cables i això és molt important, ¿vale? La part, diguem, de gestió última la porto jo, com és evident, i hi ha moltes coses que han de passar per mi, com és evident, també. Però, per sort, hi ha gent com la Maria Isona, que fa un treball de gestió als mitjans, etc., de xarxes, de publicitat, etc. Hi ha un grup de col·laboradors bastant extens, tinc 8 o 9 persones que estaran... encarregats de trasllat d'instruments, de descàrrega, de no sé què. Com voluntaris? Voluntaris, sí. Això és per la Maria Isona, que és molt, molt socialment està molt bé vinculada. Bueno, però jo els agraeix moltíssim a tota la gent que s'ha implicat. No? I després hi ha gent que s'encarrega de premsa, etc. Podeu consultar-ho també en el llibret i tot bé, tots els col·laboradors. No vull deixar-me ningú, però ahí estan tots. El primer concert de demà és un concert en l'institut. No? Per a escolars, perdó. No, és al Bernat, però per a escolars. Les escoles estan avisades per a que puguen anar. Està limitat, perquè clar, l'aforament és el que és, i està limitat, crec que, als cursos de 5è i 4 de primària. I bueno, les escoles estan informades, demà al matí a les 11 comença amb Dramin, que és un grup de Portugal, i farà un projecte escolar per a xiquets. La Mostra Sonora sempre ha tingut una vessant que se decantava als escolars, no?, per intentar apropar la música contemporània als més menuts. Sí, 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 és part fonamental, és part fonamental. Pensem, a banda d'exportar el que fem a Sueca, a banda d'obrir les portes a que vinga gent de fora, etcètera, etcètera, crec que és fonamental el que dintre del poble tinguem un públic que tinga sempre una inquietud cultural per qualsevol tipus de manifestació que es faça. Aleshores, està clar que hem de treballar ahí, hem de treballar baix. Què li falta a la Mostra Sonora, o ara que estàs tu com a director i tal, què t'agradaria canviar o què t'agradaria millorar? A veure, m'agradaria canviar certes coses... Pots dir-les o no? O és... Són coses que passen pel meu cap, ja, no? Són, tampoc no són evidents. Vull dir, no, si jo tinguera la fórmula màgica, saps? El que passa és que són coses que any darrere any vas pensant i vas dient, bueno, pues, tal vegada es podria fer això, tal vegada allò. Generalment sempre tot ve per infraestructura, vull dir, com he dit abans, encara que hi ha un esforç importantíssim i que hi ha que recalcar per part de l'Ajuntament en tot esta inquietud i en tot este projecte, si tens una infraestructura molt més gran econòmicament, i, pues, sempre arribes a molts més llocs, no? I sempre pots portar a molta més gent. En una primera entrevista, o fa ja temps, parlarem de lo important que és tindre els contactes en part dels artistes per a poder abaratar costos i per a poder intentar que es vinguin ajustant preus. Sí, perquè un festival, no?, on hi ha molts artistes, hi ha molt de despesa. Efectivament. I, clar, si tu participes d'una infraestructura molt més gran, hi hauran grups, hi hauran participants que és molt més fàcil portar-los en un moment determinat. Bé, però això són coses que hem d'anar assumint i que és així. Som afortunats de tindre un festival com aquest en un poble com Sueca, i ara el que em toca a mi és anar buscant altre tipus de finançament que se sume al que hi ha, gestionar-hi aquests fons, a veure com podem fer-ho per a fer-ho un poc més gran si cap.
I si el fem més gran, pues, perfecte. I això serà la meva llavor. I si el fem més gran, què farem l'any que ve? Tens, quines idees tens? Perquè enguany la programació d'ho ha vingut una miqueta heredada, no? Perquè sí, Bolo ja havia començat. Sí, sí, sí. Així i l'any que ve ja serà tot teu, el festival. Ja seràs tu pràcticament el que decidirà tot. Sí. I què vindrà l'any que ve? Què t'has pensat per ell? A veure, jo he començat ja contactes, no se pot avançar res perquè no tenim dates tampoc en l'Ajuntament, etcètera. No? Però ja hi ha contactes, primers contactes que se fan, sobretot perquè veig gent important a nivell mundial i aquests sí que treballen en dos anys, tres vistes de l'agenda. Estem intentant-ho perquè ja sí que veig gent, no sols ells, sinó que n'hi ha intermediaris, diguem, com managers, etcètera, que hi ha que negociar amb ells, molts tipus de coses i condicions. Però bueno, ahí estem ja fent coses per al 2019, sí. Abans de la Mostra Sonora, t'has encarregat també així en Sueca de fer el Sueca Sax, que també és un festival o una espècie de diada, no?, del saxo, de l'instrument del saxofon en Sueca. Això continuarà? Ara aquesta és la mostra, que suposa que t'aixuclarà molt de temps, i el Sueca Sax també té el... També m'ha absorbit molt de temps. A veure, no sé què vaig a fer, què vaig a fer, perquè sempre tinc un problema, que és que sempre dic, ja està així, i després agafes aire i tornes a caminar, no? El Sueca Sax en aquest primer any, o sigui, aquest any, jo calcule que sí que el faré, si l'Ajuntament ho considera oportú, i no sé el que decidiré per al 2019, no ho sé, realment no. Serà una decisió personal teua, no? No te podrà vindre posada per res. No crec. Serà decisió meua, sí. I en cas que jo decidirà no seguir, buscaré algú que em substituisca. Perquè seria... Et voldries que continuara. Sí, per supost, sí. Bé, doncs moltes gràcies, Ricard. El primer concert demà, el primer concert obert al públic, a quina hora serà? Sí, el primer concert serà demà a les 8 de la vesprada. Tots els concerts són a les 8, en el Bernat i Valdoví, i en la casa, en l'espai Joan Fuster. I en l'espai Fuster, sí, que l'hem titulat l'espai mostra, perquè seran dos o tres moments claus i seran molt bonics allí, ara que tenim tot tancat i demés, així que, bueno, tot el poble està convidat a que vinga i que participi de la mostra, que al final... I tot gratuït. Sí, per suposat, sí. Un esforç molt important per totes parts, sponsors, col·laboradors, ajuntament, etcètera. Agrair a tots, no sols a l'Ajuntament, que també fa un esforç impressionant, sinó a sponsors, que també s'involucren d'una forma al·lucinant, i res, agrair-los seu a tots, i per supost al públic convidar-los a que vinguin a la mostra, que la facin seua, que participin sense prejudicis i que vinguin a veure un altre tipus de coses. Molt bé. Doncs Sueca Televisió estarà allí esta setmana i la setmana que ve i farem algun reportatge i algunes entrevistes i tal. El que no puga anar el podrà veure en la televisió de Sueca. Moltes gràcies. A tu. Vinga, gràcies. Fins així l'informatiu. Nosaltres tornarem demà amb més informació local. Adéu.